A Prats de Lluçanès, a Osona, s'ha donat sepultura als cossos de 18 soldats de la Guerra Civil recuperats de les fosses comunes del poble, després que hagi estat impossible identificar-los. És la primera vegada que es fa des de la posada en marxa del Pla de Fosses. En aquest espai idíl·lic, l'ermita de Sant Andreu de Llanars, s'hi escriu un dels tants episodis cruents de finals de la Guerra Civil. Dins del petit cementiri hi ha una fossa on es van trobar les restes de 4 soldats d'entre 17 i 39 anys. Si seguim la carena, arribem a l'ermita de Sant Sebastià, aquí en una altra fossa que van excavar l'any passat i van trobar 14 soldats. Els testimonis orals diuen que aquí, al llarg d'aquesta carena, hi ha d'haver moltes més fosses, però les diferents prospeccions no les han aconseguit detectar. Aquí va haver un dels combats més cruents. Els republicans hi van establir la seva línia defensiva, l'exèrcit franquista els van encerclar i el resultat, 250 soldats republicans i 7 de l'exèrcit franquista morts. Després d'extreure l'ADN de les restes dels soldats, es va creuar amb les 2.000 mostres genètiques que tenen de familiars vius i no ha estat possible identificar els 18 cossos. La recerca continua per aquest home. El seu pare passava per aquí de camí a casa. Va ser capturat i afusellat pels franquistes. Al lloc hi van trobar una carta que havia escrit a la seva dona. I em recordo quan ens van dir que havien trobat la carta aquesta entremig de morts aquí a aquesta capella. Sí, que tinc esperances de trobar-lo. Familiars que estan buscant els seus parents desapareguts, no els hi podem tornar les restes, però de l'altra saps que com a mínim no, la gent que està enterrada en aquestes fosses recupera la dignitat. I així, per primera vegada des que es va posar en marxa el Pla de Fosses, s'ha tornat les restes no identificades al municipi on es van trobar. En un acte solemne presidit per la consellera de Justícia, han rebut sepultura en un nínxol del cementiri. El feixisme, amb la seva càrrega de misèria, odi, violència, doncs no va guanyar ni permetrem mai que guanyi. No ens conformem amb el silenci resignat que se'ns va voler imposar. Gairebé 80 anys després, aquells 18 soldats descansen en pau i dignitat. Núria Bacardit, TV3, Prats de Lluçanès.